Aquest dilluns han començat els treballs de neteja de vegetació i tala d'arbres a la llera de la Riera del Palau. Aquests dies també s'actuarà en un tram de la Riera de Rubí i el Torrent Mitger. En total, l'Ajuntament inverteix 80.000 euros finançats a través d'un conveni de col·laboració amb l'Agència Catalana de l'Aigua. La previsió és que els treballs finalitzin a principis de l'any que ve. Bon vespre. Els informes de la Universitat Politècnica de Catalunya diuen que cal actuar a la coberta del portal de Sant Roc de manera immediata. És per això que l'Ajuntament ha decidit posar fil a l'agulla i aquest mateix dimecres començaran les obres que han d'apuntalar la coberta del pàrquing, tancat des del passat estiu. Els treballs, en un primer terme, es realitzaran en tres fases a la cruïlla del portal de Sant Roc amb el carrer Major i duraran fins al febrer. El Club Natació Terrassa juga aquest dimecres contra el Real Canoe en partit corresponent a la setena jornada de la Lliga Premat masculina. Els locals, tercers amb 13 punts, són favorits en aquest duel contra els madrilenys que ocupen una més que discreta novena posició amb només 3 punts. Ricard Alarcón serà baixa i Fran Sánchez és dubte. L'Ajuntament inicia la neteja de la vegetació i la tala d'arbres a la llera de la Riera del Palau. També s'actuarà a un tram de la Riera de Rubí i a una zona del Torrent Mitger. El pressupost és de 80.000 euros. La previsió inicial és que els treballs finalitzin a principis del 2020. Aquest dilluns l'Ajuntament ha començat la neteja de vegetació i la tala d'arbres a la llera de la Riera del Palau. L'actuació, amb més de 4.000 metres de longitud, es fa entre l'Avinguda de les Arts, a Poblenou, zona esportiva, i el sud dels jutjats de Terrassa, a la Cogullada, a l'alçada del pont de la Nacional 150. Durant aquesta setmana també es tallaran arbres i es desbrossarà la vegetació en un tram d'uns 609 metres de la Riera de Rubí, entre les Rieres del Palau i les Arenes i el pont de mossèn Perramon, a les Fonts. I també en una zona del Torrent Mitger d'uns 350 metres, entre la B-122 i el carrer Blanca de Centelles, també a Poblenou, zona esportiva. En total s'inverteixen 80.000 euros finançats a través d'un conveni de col·laboració amb l'Agència Catalana de l'Aigua. La previsió inicial és que els treballs finalitzin a principis del 2020. Els treballs consisteixen en tallar arbres i la retirada de soques. També es trauran els arbustos del mig de la llera que obstaculitzen el sistema hidràulic de les rieres. Canyes i plomalls també aniran fora i es deixaran aquells arbres que donen estabilitat als talussos. Gràcies a l'acord entre l'Ajuntament i l'ACA, aquest any també es faran diverses intervencions per a la millora del manteniment de les rieres i minimitzar així el risc d'inundacions. I tot gestionat des de l'Oficina Tècnica de Rieres, un nou organisme per a finals d'any que ja disposa de pressupost pel 2020. La seva principal funció és garantir el manteniment i la seguretat de les rieres i impulsar les propostes pel desenvolupament urbanístic al seu voltant. Aquest dimecres comencen les obres per apuntalar l'aparcament del portal de Sant Roc i assegurar l'estabilitat de la coberta. Es dividiran en tres fases i duraran fins l'abril. Aquests treballs, que costaran 400.000 euros, implicaran encara més canvis en la mobilitat del centre. Els informes de l'OPC diuen que cal actuar a la coberta del portal de Sant Roc de manera immediata. És per això que l'Ajuntament ha decidit posar fil a l'agulla i aquest mateix dimecres començaran les obres que han d'apuntalar la coberta del pàrquing tancat des del passat estiu. Els treballs en un primer terme es realitzaran en tres fases a la cruïlla del portal de Sant Roc amb el carrer Major i duraran fins al febrer. Durant tot aquest temps, els cotxes que surtin del pàrquing de la plaça Vella i baixin pel carrer Major ja no podran girar cap al carrer Cisterna a l'esquerra. Hauran de girar a la dreta i sortir a la Rambla a través d'Iscle Soler. Aquesta serà la principal afectació al trànsit. També es tallaran els accessos al portal de Sant Roc a través del carrer del Vall, el carrer Vinyals i el carrer Major, on només hi podran accedir els veïns i els usuaris del pàrquing. Les obres consistiran d'una banda en l'apuntalament interior de la coberta amb més de 200 puntals que s'afegeixen als que ja estaven instal·lats. D'altra banda, des de l'exterior es relligaran les vigues amb acer inoxidable. Quan al febrer acabin aquests treballs, s'actuarà la confluència del portal de Sant Roc amb la Rambla, que durarà un parell de mesos més. La proximitat de la campanya de Nadal ha fet que l'Ajuntament prengui mesures perquè les obres no afectin els comerciants. Es garantirà en tot moment el pas de vianants per la zona, s'ornamentaran les lones que protegeixen les obres i es farà una campanya comercial especial. Sobretot que els comerciants no pateixin i que la població vagi a comprar amb total normalitat, dintre de que quan fem obres, com quan les fem a casa, no? Pues alguna dificultat tindrem. Però bueno, per part de l'Ajuntament
pensant dinamitzar especialment aquesta part de la ciutat. Tot plegat costarà uns 400.000 euros. Un cop s'hagi reforçat la coberta, caldrà decidir què fer amb l'antic pàrquing. Una exposició analitza el paper de les dones en la indústria i denuncia les desigualtats de gènere existents. Es pot veure aquesta setmana al campus de la UPC i després a diversos indrets de la comarca. El Consell Comarcal instal·la una exposició a la Universitat Politècnica que convida a reflexionar sobre el paper de les dones a la indústria i com donar-los més tracte d'igualtat en el sector. A la indústria on són les dones s'emmarquen el programa Talent Femení i Transformació de la Indústria al Vallès Occidental del Pacte per a la Reindustrialització del Vallès, un projecte que, entre d'altres actuacions, prepara les dones per a la transformació tecnològica i el nou mercat laboral i facilita així la seva incorporació a l'empresa. I aquest programa m'ha donat l'oportunitat de cursar uns estudis d'innovació dins la indústria. Espero poder trobar una indústria, en aquest cas, no?, que realment em pugui donar l'oportunitat de seguir exercint com a enginyer. Tuve la oportunidad de aprender, de poner en práctica lo que aprendí en el curso, en la formación, y creo que me va a permitir, por supuesto, abrirme puertas para poder conseguir colocarme en el mercado laboral, por supuesto. L'exposició mostra la discriminació actual a la indústria per gènere, per la formació, l'assetjament, la bretxa salarial o la discriminació transgènere. També explica com fer un pla d'igualtat i com motivar l'empresa a crear-lo. D'aquesta manera, el Consell Comarcal sensibilitza el món industrial perquè en el teixit productiu s'apliquin mesures per un canvi social i real a l'empresa. Hem de poder fomentar que les dones vinguin aquí a l'UPC, a Terrassa, a formar-se, a millorar la seva formació per tal de poder accedir en el sector industrial sense tots aquests obstacles i problemes que històricament sempre s'han trobat. La mostra itinerant romandrà durant una setmana a la Universitat Politècnica per viatjar després al Consell Comarcal a Sabadell i Polinyà i d'altres municipis de la comarca. Tot seguit els parlem d'un projecte que s'ha fet realitat gràcies al micromecenatge. Es tracta d'una caravana que es diu La Sex Track i que recorrerà Catalunya perquè la gent aprengui sobre sexe, afectivitat i feminisme. Sex Track és el nou projecte de les Magranes, la formació feminista d'Anna Jeremies, Elisabet Dionís, Laia Ramiro i Noemí Muñoz. Consistirà en una caravana on els visitants podran qüestionar, experimentar, intercanviar opinions i descobrir tot allò relacionat amb la sexualitat, l'afectivitat i el feminisme. A dins hi haurà diferents espais com el de models anatòmics, el de part i naixement, el de menstruació o el d'anticoncepció. El projecte està destinat sobretot a joves i adolescents, familiars i educadors. El que volem oferir les Magranes amb el projecte de la Sex Track és aquesta alternativa, perquè bàsicament no hi ha cap altra cosa, perquè el que es fa a les escoles o als instituts és mínim, és molt passar de puntetes per aquest tema i no endinsar-te en la realitat, en mirar de manera frontal i de manera proactiva quina és la situació, quina és la realitat de la sexualitat dels joves i com podem acompanyar-los perquè visquin la seva sexualitat i afectivitat des d'un prisma de plaer, de gaudir, i no només amb un enfocament de prevenció de riscos, que és el que s'està fent. Sex Track s'inaugurarà el dia 23 d'aquest mes a Sabadell i visitarà diferents localitats catalanes durant el pròxim any. La cinquena edició del Terrassa Cooperativa, un pla d'activitats al mes de novembre per canviar la mentalitat de la ciutadania cap a una economia més social i solidària. Els productors locals i els productes de segona mà van ser els protagonistes en l'activitat organitzada el passat dissabte. Sota el lema Estem construint una Terrassa Cooperativa, aquest any l'Ajuntament organitza la cinquena edició d'aquest programa que tindrà lloc entre el 4 i el 30 de novembre. Estan previstes un total de 44 activitats organitzades per 54 entitats i empreses de l'economia social i solidària de la ciutat que persegueixen l'objectiu de canviar la forma de treballar, de consumir i, en definitiva, de com gestionar la nostra economia. En el marc d'aquesta iniciativa, la roba ha tingut un paper molt important aquest dissabte. L'activitat del matí, amb el nom de Mandarina Market, per quart any consecutiu ha tingut lloc a la Casa Bauman i ha estat dedicat a la venda de roba, complements i productes cosmètics ecològics de productors locals. Bueno, entenem el que et poses sobre el cos, no? A més,
tenim hi ha joies, hi ha un complement tèxtil, hi ha mitjons aquest any, hi ha producte de cosmètica ecològica i, home, és una altra manera de produir. I intentem que sigui també una altra manera de vendre, no? Perquè és molt de tu a tu i podem parlar directament amb el consumidor i això fa pujar el valor del producte. A la tarda, la plaça Vella ha estat el punt de trobada pels interessats en donar i comprar roba de segona mà, una activitat anomenada Roba Amiga, que és la primera vegada que es fa a Terrassa Cooperativa. Som la ciutat, després de Barcelona, que més roba recull de tot Catalunya, no? I en termes relatius som la primera, i amb diferència, no? Per tant, això ens demostra que la ciutadania de Terrassa coneix el servei, vol dir que això, entenc que també ho estem fent bé, però principalment és perquè la ciutadania és molt solidària, no? Una jornada que ha commemorat el 5è aniversari de la iniciativa local amb dos concerts, un de Paula Grande i l'altre del grup Tribade. Unes actuacions que han posat punt i final a les activitats programades per aquest segon cap de setmana del projecte Estem construint una Terrassa Cooperativa. Jaume Comelles ha presentat aquest dilluns al Centre Cultural el seu llibre Retrat i homenatge generacional. Publicada per la Fundació Torre del Palau, l'obra vol donar una visió de la ciutat durant els anys de la dictadura franquista, des del final de la Guerra Civil i fins a l'arribada de la transició democràtica. L'autor ha volgut mostrar, a més, els esforços de la gent que va viure en aquella època per intentar construir un futur diferent. Jaume Comelles ha estat acompanyat a l'acte per Màrius Massaller, president de la Fundació Torre del Palau, i per l'escriptor Vicenç Villatoro. Va fer una entrevista per les pàgines. Anys de molta relació, fa un temps, Jaume... I la psicòloga Sílvia Congost ha parlat aquest dilluns al Centre Cultural de la dependència emocional i les relacions. La ponent ha volgut desmuntar el concepte erroni de l'amor i ajudar a identificar els amors tòxics per alliberar-se'n i construir relacions sanes. Segons Congost, l'amor no hauria de ser una font de dolor. Patir no depèn de l'amor, sinó de l'obsessió, del desgast o de l'afecció insana que se li té a una parella. Congost és autora de diversos llibres i actualment està fent una gira per teatres de tot Espanya fent el vinòleg 10 maneres de cargarte tu relación de pareja amb la seva companya de professió, Patricia Ramírez. ...de pareja en casa que no era muy sana. Y cuantamos todo, tanto si vemos malos tratos como si vemos una relación en la que uno está... El Club Natació Terrassa juga aquest dimecres contra el Real Canoe en partit corresponent a la setena jornada de la Lliga Premat Masculina, ajornat dissabte pels compromisos europeus del quadre carenc. El Club Natació Terrassa, tercer amb 13 punts, és favorit en aquest duel contra els madrilenys, que ocupen una més que discreta novena posició amb només 3 punts. A més, qui ha estat el seu jugador franquícia els últims anys, el boia Víctor Gutiérrez, ha fitxat aquesta temporada pel conjunt de Didac Covacho. Per aquest partit, el tècnic agarenc té la baixa de Ricard Alarcón amb molèsties a l'espatlla esquerra, mentre que Fran Sánchez és dubte, ja que arrossega un procés febril i també pateix problemes intestinals. Segona victòria del Terrassa Futbol Club a la primera nacional del futbol femení i, a més, davant d'un rival directe a la zona de descans. L'equip agarenc s'imposava al Pallejà amb un resultat que l'allunya de l'últim lloc a la classificació. Segona victòria consecutiva a casa del Terrassa a la primera nacional femenina. Diumenge, el conjunt de Lluís Ros va derrotar per 2-0 el Pallejà, un rival directe en la lluita per la permanència, en un dels partits més complets de les agarenques. De fet, el marcador es va quedar curt pels mèrits locals i només la falta d'encert de cara a porteria va evitar que les visitants sortissin golejades de l'estadi olímpic. Al descans, el Terrassa podia haver marxat amb avantatge, però va fallar un penal i poc després l'àrbitre va considerar que un xut d'Alexia, que es va estavellar al travesser, no havia traspassat la línia de gol. Al final, però, les locals van obtenir recompensa a la seva insistència i van encarrilar el triomf en tan sols 2 minuts. En el 59, Julia Cerdán va finalitzar un contracop per fer l'1-0. I 2 més tard, i en una acció de Murri, Rocío va trencar el fora de joc per batre Zambrano. Sí, bueno, és una victòria que ens fa agafar confiança. Són 3 punts que portàvem a la Lliga i ara fer 3 punts més després del que va passar a Mallorca, doncs agafem confiança i tornem un altre cop com estàvem, tornem a aixecar el cap i cap endavant. Quan tens les ocasions i tens partits com aquests, has d'agafar confiança. I si tens 10 ocasions com hem tingut avui
has de fer 6 com a mínim perquè agafin totes les jugadores, sobretot d'atac, confiança per als partits següents. A seguir puntuant, canviar dinàmica, sembla ser que l'estem començant a canviar, ara comença la nostra lliga, vale? Ara comencen els partits que sí que hem de donar el nivell que es pressuposa d'aquest equip. Amb aquest triomf, el Terrassa abandona l'últim lloc de la classificació, ara en possessió del Mallorca, i és penúltim amb els mateixos 6 punts que el seu predecessor, l'Osca. Diumenge toca visitar el Vic Riu Primer, que només té 4 punts més que el conjunt de Ros, amb l'objectiu de trencar el malefici lluny de l'Olímpic, on encara no ha puntuat. Nova ensopegada del Jàbec i Terrassa a la divisió d'honor, que el manté en zona de descens. Després de 10 jornades, el conjunt agarenc només ha estat capaç de guanyar un partit. Aquest dissabte, que hi ha derrotat a casa davant d'un rival directe. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa segueix sense trobar la tecla per canviar la dinàmica que porta la divisió d'honor juvenil. Dissabte va encaixar la 7a derrota a la Lliga, 3a consecutiva, després de caure per 0-1 amb l'Atlético Villacarlos, un rival directe en la lluita per mantenir la categoria. Un penal a la segona meitat va decidir el partit, tot i que el conjunt de Domota va desaprofitar una jornada més moltes ocasions de gol. 6 en només 10 partits deixen evidència la falta d'efectivitat en atac del quadre garenc. El Jàbec va ser el clar dominador del partit i en tot moment va tancar l'equip menorquí, que no va tenir cap arribada de perill a la porteria local durant la primera meitat. Ballona, amb un xut al pal, va tenir l'ocasió més clara pels agarencs en els primers 45 minuts. En el segon temps, els jugadors de Mota van seguir prenent la iniciativa i es van volcar la porteria visitant, però sense fortuna. Omaru, que feia poc havia sortit al terreny de joc, va disposar d'una ocasió molt clara que la defensa rival va enviar a córner. A la sortida del mateix, Verdejo va evitar el gol amb una gran aturada. El Villacarlos, que pràcticament no havia ofert res en atac durant tot el partit, va treure petroli d'un penal per mans de Yahara dins l'àrea. Àlex va transformar la pena màxima en el minut 73. El Jàbec va reclamar també un penal per mans d'un defensa visitant, però no es va assenyalar i els 3 punts van volar del municipal de Can Jofresa. La derrota, doncs, no, per començar, no ha sigut justa. Crec que el meu equip ha fet una primera part molt bona en moltes ocasions. Ens ha faltat ficar-la dintre i això es penalitza molt. Jo a la mitja part, quan anava cap al vestuari, pensava, hem perdonat moltes ocasions, aquesta gent no ha arribat i s'han trobat amb un penal i ens ha marcat un gol. Hem de ser molt més efectius dels que hem sigut, hem de ser més contundents a l'àrea rival. No pot ser que ens passem el partit arribant. Avui hem sacat un munt de corners, un munt de jugades de perill i no hem sigut capaços de finalitzar-les bé. Jo crec que el problema ha vingut més per aquí. Sí, hi ha baixes, és cert, però nosaltres al final tenim una plantilla àmplia pensat per aquests moments. Penúltim amb 5 punts, els mateixos que té el CUE, l'Ebro. El Jàbec té dissabte un partit transcendental al camp del Lleida Esportiu, que el precedeix a la classificació amb un punt més. Alemanya serà el primer rival de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba en la segona edició de la Proleague, que arrencarà al gener. La Federació Internacional ha donat a conèixer als participants les dates i els escenaris d'aquests partits. València tornarà a ser la seu dels encontres que disputaran els Red Sticks. Després d'Alemanya, el combinat de Fred Soyer tornarà a jugar a les instal·lacions de Vetero per enfrontar-se a Holanda. El primer desplaçament serà a Buenos Aires per acabar la competició a València contra l'Índia. Precisament la selecció asiàtica és una de les novetats d'aquesta edició. L'altra és que es disputarà la doble jornada, anada i tornada, en un mateix escenari. El 2021, en canvi, es jugarà al país de l'equip que ha exercit com a visitant. Una festa va servir dissabte passat per presentar públicament la nova associació cultural Les Bruixes de Pedra Blanca, centrada en la vida cultural del barri del Roc Blanc. Durant l'acte, que es va fer a una zona verda del barri, hi va haver activitats lúdiques per als més petits, organitzades pel Centre Juvenil Salesians. També actuacions musicals amb Lua Cheia, Sonora i Ariel, a més del Circ Pistolet i una paella popular. Les Bruixes de Pedra Blanca organitzen altres esdeveniments com el Primavera Rock Festival i el Festival de Primavera del Roc Blanc. La temporada BBVA de dansa del Centre Cultural ha portat aquest dissabte a Patricia Guerrero, considerada l'última revelació del flamenc i la primera figura de la seva generació.
Guerrero ha estat la protagonista de Catedral, un espectacle de fons litúrgic sobre el dolor i l'alliberament de la dona. La bailaora granadina Patricia Guerrero i el seu espectacle Catedral han embogit els amants del flamenc que han pogut assistir aquest dissabte al vespre a la sala principal del Centre Cultural de Terrassa. En aquesta actuació, acompanyada de percussió, cant i guitarra en directe, Guerrero endinsa al públic a una litúrgia sobre el dolor i l'alliberament de la dona a través d'una posada escena molt emotiva i dinàmica. El show Catedral, que dura poc més d'una hora i ja arrossega 3 anys de gira, ha rebut diversos reconeixements que fan exclusiu aquest espectacle de flamenc. El mateix 2016 van obtenir el Giraldillo, el millor espectacle a la Bienal de Sevilla, i la seva protagonista, Patricia Guerrero, ha estat nominada a millor ballarina femenina i millor disseny de vestuari als Max Awards de 2017. I el passat diumenge, 10 de novembre, es va poder veure al Teatre Alegria l'obra Abans que es faci fosc, protagonitzada per Míriam Iscla. Es tracta d'un monòleg dirigit pel terrassenc Pep Pla i la dramaturga Hattie Naylor. La història gira al voltant de l'An, una astrònoma i també mare que està perdent la vista. L'obra aborda tant la ceguera física com la metafòrica de la relació entre mare i filla i de l'univers. Els Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa van portar el passat cap de setmana al Teatre Principal una doble funció de l'òpera del Barber de Sevilla, basada en la comèdia homònima de Beaumarchais, publicada l'any 1775. La trama gira al voltant del comte d'Almaviva, un noble sevillà que enamora la vella Rosina, noia orfa que viu amb el seu tutor, el doctor Bartolo, que vol casar-se amb ella. Després de tota una sèrie d'embolics i també de divertides peripècies, la jove parella aconsegueix burlar els objectius del vell Bartolo i unir les seves vides. Nosaltres ho deixem aquí. Bona nit. Figaro, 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 uno alla volta, per carità. Figaro, son qua. Ehi, Figaro. Son qua, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù. Tanto tantissimo su come il corpo, la sua del pantano, e non ci fa, e non ci fa, e non ci fa, e non ci fa, e non ci fa. Ah, bravo Figaro, bravo bravissimo, ah, bravo Figaro, bravo bravissimo, fortunatissimo, fortunatissimo, fortunatissimo per verità. La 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 la